temps de haikus, va néixer d'una conversa amb l'editora Inés, de l'editorial Aquí Ara, que em va dir que feia temps que volia publicar un llibre de haikus il·lustrats per a un públic infantil, i me va preguntar si em semblava bé la idea i si ho podia fer amb haikus dels meus. I a mi em va semblar perfecte des del primer moment, i des que ha sortit, el que puc confirmar és que ha tingut un bon èxit entre nens i nenes, mainada d'escoles i de clubs de lectura amb els quals he anat a parlar. I he arribat a la conclusió que doncs, el haiku, cosa que no sospitava, és una bona porta d'entrada per a un públic infantil a la poesia. És a dir, per la seva senzillesa, per la seva immediatesa, per la seva austeritat formal, per la seva brevetat, pel fet que renuncia a molts recursos retòrics, doncs és un gènere ideal, i a través, ja us dic, de clubs de lectura i d'anar a moltes escoles durant aquests últims mesos, doncs això m'ha confirmat aquesta idea. Doncs d'aquí va néixer un llibre tan maco com aquest. A més, la Inés coneixia un gran il·lustrador com Luciano Lozano, que va fer aquest noi del paraigua i totes les il·lustracions interiors del llibre. Doncs mireu, com haureu vist, el nom de l'autora i el nom de la protagonista és el mateix, la qual cosa no és casual. I és que, efectivament, jo sóc especialista en perdre coses. Aleshores vaig pensar que potser estava bé doncs, explicar una història que bueno, fes una mica un repàs de totes les coses que havia anat perdent i com, finalment, de vegades perdre coses tampoc és tan dramàtic. A vegades sembla que per viure aventures s'hagi d'anar molt lluny, s'hagi d'anar a un país llunyà, a la selva, al desert, però la veritat és que nosaltres a casa nostra també vivim petites o grans aventures. Les coses que ens passen, els problemes que tenim, la relació amb les persones que viuen amb nosaltres, segur que tots podríem explicar les nostres aventures. I les d'aquest llibre passen amb unes coses aparentment molt normals. Per exemple, amb uns ratolins, amb un armari, amb un sofà, amb un despertador, amb un ascensor. Però la veritat és que tots tenen alguna cosa també especial. Per exemple, els ratolins no són els ratolins que es mengen el formatge, no són els animals, sinó que són els ratolins a l'ordinador. El que passa és que es comporten com si fossin ratolins vius. O l'armari també és un armari molt peculiar. És un armari que entres a dintre, tanques la porta i apareixes en un armari que està en un altre lloc, potser molt lluny d'allà on havies entrat. És un armari teletransportador. O, per exemple, un sofà. Els sofàs que tenim a casa tampoc no fan gaires coses. T'hi asseus, llegeixes un llibre, mires la tele, però aquest també és un sofà molt modern, que si ho necessites et pot fer dormir. O, si no vigiles, se't poden passar i desapareix. La Inés, que és l'editora de Kiara Books, em va passar els haikus i jo els vaig retallar amb unes tisores, molt manualment, i vaig intentar que tinguessin alguna mena de relació, perquè a cada doble pàgina surten dos haikus. Llavors vaig intentar que es complementessin d'alguna manera o que tinguessin alguna mena de relació entre ells. Mireu, el procés de creació d'aquest llibre, la veritat és que va ser molt divertit, perquè primer vaig començar fent els esbossos amb el llapis i després em vaig adonar que potser era interessant utilitzar directament aquests esbossos. I si us hi fixeu a les il·lustracions, a sota del color encara hi ha el llapis, que és una cosa que, bueno, de vegades es fa, però no és gaire habitual. Més coses d'anècdotes del procés de creació. Mireu, a la pàgina, en aquesta pàgina d'aquí, hi surt un senyor que ha perdut tot el cabell i resulta que aquest senyor és el meu pare, que abans de fer la mili tenia uns rínxols més bonics que els meus i va haver de fer la mili, que espero que no sapigueu el que és i està molt bé que no ho sapigueu, i aleshores es va quedar calb. La mili, per qui ho vulgui saber, és el servei militar obligatori que abans doncs, es feien tots els homes a Espanya. Més anècdotes.
La roba que porta la protagonista és una granota que jo tenia quan era petita i que m'agradava molt, de ratlles blanques i vermelles. Què més? Ah, i en aquesta pàgina d'aquí veieu que les cantimplores, com aquesta, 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 i no sé si n'hi ha alguna més de moderna, aquesta, són cantimplores que jo he tingut i que efectivament doncs, he perdut, perquè sóc incapaç de comprar cantimplores duri més de, no sé, un any. La veritat és que no tinc un lloc determinat, perquè els haikus venen quan venen i on venen. Estàs pedalant amb la bicicleta i de cop i volta doncs, et ve el flash d'un haiku. O vas voltant a la vora de l'estany, o vas voltant per un paisatge determinat, o al mig d'un mercat, o estàs parlant amb una persona i de cop i volta et ve la idea del haiku i el haiku ja pren forma dintre teu. Després és qüestió d'arribar a casa teva i escriure-ho. Senzillament va així és la cosa, amb el haiku. Normalment treballo aquí al meu estudi al dematí, però aquest llibre el vaig fer l'hivern passat, sobretot a la llar de foc a la nit. Recordo que quan tenia aquesta idea que em rondava pel cap sobre escriure alguna cosa, sobre escriure alguna cosa que tingués a veure amb la pèrdua, estàvem de vacances a Mallorca amb el meu company i vam començar a fer una llista de les coses que es podien perdre. No només les coses físiques que perdem, sinó també les que no ho són. I aleshores d'allà va sortir com aquest concepte de que hi ha coses que... Hi ha coses materials que també perdem. I després vaig acabar de donar-li voltes i desenvolupar-ho així una mica encara lluny de l'estudi.